Altika ampelopanga, també anomenat saltiró, claveta, escarbatet, Altika de la vid, etc. Aquest insecte és molt conegut per als pagesos que tenen vinyes. De fet, és un mal de cap per a ells, ja que forma plagues i fa disminuir moltíssim la collita del raïm. Passa l'hivern amagat en l'escorça d'un arbre o entre algunes fulles. A la primavera surt del seu amagatall per començar a menjar algunes fulles de brots tendres. L'escarabat que veieu ja és en etapa adulta. I també és ara, a la primavera, quan ha de començar a buscar un altre escarabat de sexe contrari per reproduir-se. En el meu cas, es menja les fulles del roser. La reproducció. El mascle, més petit que la femella, es posa a sobre. La femella, en notar la meva presència, es posa a caminar arrossegant el mascle. Això groc són els ous i, com veieu, estan començant a néixer. Ara són larves de color negre, semblants a una oruga. Sempre fan els ous a la part de sota de la fulla. Les larves només mengen per una cara de la fulla, sense arribar a foradar-la, i també respectant els nervis. Mengen sense parar fins a arribar a la mida de 6 mil·límetres. És aleshores quan baixen al terra i fan un forat de 5 centímetres de profunditat i comencen a fer la metamorfosi, que dura un mes i mig. Surten de sota terra ja en forma d'escarabat. Com veureu en les imatges, tenen ales, però quasi mai volen, només fan una mena de salts molt llargs. Poden arribar a fer 3 generacions cada any. És per això que poden formar plagues. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!